Bon dia. Segons l'Anuari de Turisme de la Comunitat Valenciana del 2014, en aquest any la nostra autonomia va rebre més de 22,9 milions de turistes. Un 72,7% eren espanyols i la resta estrangers. La Comunitat Valenciana ocupa el tercer lloc a Espanya en la preferència dels espanyols a l'hora de viatjar i entre estrangers ocupem el cinquè lloc dins de l'Estat. Sens dubte, el turisme és una de les principals activitats econòmiques al nostre territori. Però, com ens perceben els visitants? A banda de les nostres platges, el patrimoni cultural, natural, festiu, gastronòmic, també perceben la realitat d'una llengua pròpia? Quin ús es fa del valencià dins del sector del turisme? És possible trobar empreses turístiques que t'oferisquen serveis en valencià? Per parlar d'aquesta realitat i com és la convivència del valencià en la resta de llengües en el sector turístic, en principi venia Francesc Colomer, secretari autonòmic de Turisme. Per motius personals, Francesc no podrà estar amb nosaltres i ens impartirà la ponència Josep Gisbert Querol, que és natural de Cinctorres, llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació. Com a formació complementària cursa diversos màsters, màsters en dinamització rural, màster en direcció de recursos humans. És professor funcionari d'educació secundària. A més, entre 1999 i 1992 va ser tècnic de promoció educativa i cap de secció de planificació d'educació secundària a la Conselleria de Cultura i Educació. Entre 1987 i 1999 va ser alcalde de Cinctorres i actualment és cap del gabinet de l'Agència Valenciana de Turisme. Amb tots vosaltres, la ponència de Josep. Moltes gràcies, Josep Miquel. Bon dia a totes i a tots. Com ha dit Josep Miquel, cal disculpar al secretari autonòmic, Francesc Colomer, que era el que tenia que fer esta ponència, però per motius personals, ahir per la tarda va tindre que transferir-me a mi la intervenció en esta ponència. Per tant, aquesta ponència és una ponència de Francesc Colomer, és una ponència del màxim representant de l'Agència Valenciana de Turisme, que jo, per supost, assumisc i que avui us vaig a presentar. Francesc Colomer i jo tenim moltes coses en comú, entre elles la més immediata és que estem els dos en l'Agència Valenciana de Turisme, ell com a secretari autonòmic i jo com a cap de gabinet. Els dos tenim formació filosòfica, els dos hem estudiat filosofia, moltes més coses, i els dos també som de Castelló. Suposo que haureu notat que l'accent del valencià septentrional, encara que ell és de la comarca de la Plana i jo soc de la comarca dels Ports. Doncs bé, anem a començar aquesta ponència que jo vaig a desenvolupar en 5 punts. El primer punt, anem a recordar què és el multilingüisme. En el segon punt anem a parlar de territori, cultura i turisme, per veure que el turisme i la cultura estan interrelacionats, són interdependents entre ells. Parlarem també en el tercer punt de l'idioma com a recurs de turisme cultural, per a abordar en el quart quina és la projecció del valencià a través del turisme i en el cinquè quines actuacions entenem que caldria fer per a projectar més el valencià. Comencem el primer punt parlant de multilingüisme, que pot semblar a la millor excessiu així, en un foro on hi ha lingüistes i gent que sap molt més del tema que jo, però crec que per emmarcar la conferència sí que caldria abordar o recordar, millor dir, què és el multilingüisme. A nivell individual, el multilingüisme és una aptitud per a comprendre i comunicar-se en un idioma. És una habilitat que ens anima a obrir-nos a cultures i a opinions d'altres persones, que millora la nostra capacitat cognitiva, consolida el coneixement de la nostra llengua materna. I a nivell social, el multilingüisme és la convivència de diferents comunitats lingüístiques en una zona geogràfica o en un espai administratiu determinat. En l'Europa actual, en la Unió Europea, el multilingüisme té una gran importància. L'adveniment de la globalització, la societat del coneixement, la mobilitat, les migracions, etc., fa que en Europa actualment es parlen més de 450 llengües i que totes tinguen la seva importància. Algunes d'aquestes llengües són llengües minoritzades. No vol dir que siguin minoritàries. Per exemple, l'islandès el parlen 300.000 persones, és una llengua minoritària, però no és una llengua minoritzada, perquè és llengua oficial en el seu estat. En canvi, el català valencià, anem a denominar-lo així, és una llengua que no és minoritària a
a Europa, la parlen 8 milions de persones, però sí que és una llengua minoritzada perquè és oficial en Andorra, és cooficial en alguns països de l'estat espanyol, està en perill d'extinció en l'Alguer i té simplement un reconeixement simbòlic en França. Per tant, com vos dia, és una llengua minoritzada i també al conjunt de l'estat espanyol és una llengua minoritària, com passa en el francès, com passa en l'italià. Abordar el tema de la llengua relacionat amb la cultura, amb el territori i amb el turisme, que era el segon punt que volia abordar. La comunicació intercultural en la societat en la que vivim és fonamental i forma part d'estratègies de venda, de comercialització, etc. La competitivitat de l'economia fa que aquesta comunicació intercultural siga una necessitat. Tot i que la situació varia d'un país a l'altre, l'ensenyament i l'aprenentatge dels idiomes són indústries en expansió. Entre aquestes indústries relacionades amb les llengües figuren la formació lingüística, l'ensenyament d'idiomes, la traducció, la interpretació, l'edició, etc. Els professionals que es dediquen necessiten una especificitat i una especialització cada volta major en coneixements lingüístics avançats. I també el tema d'idiomes és molt important en sectors com, per exemple, la venda, la logística, les relacions públiques, la comercialització, etc. I, per suposat, en el turisme, que és del que anem a parlar ací. El turisme, sobretot, és un dels àmbits més eficaços per a promoure l'intercanvi humà, l'intercanvi cultural, per a facilitar l'amistat també entre les persones, la comprensió mútua. El turisme relaciona als visitants amb els anfitrions. El turisme comporta hospitalitat d'uns cap als altres. El turisme comporta relacions, en qualsevol cas, humanes i culturals entre uns i altres. La llengua, que és el fet més definitori de la identitat d'una comunitat, d'un poble també i d'una cultura, té relació amb la nostra activitat turística i aquesta pot contribuir a revaloritzar-la de diverses formes. Per exemple, en la toponímia, en la gastronomia, en la cultura en general. En la toponímia, el turisme pot potenciar la toponímia tradicional, perquè cada volta és veritat que els visitants exigeixen més autenticitat i és important que la toponímia siga posada en valor de cara també al nostre visitant. En la gastronomia també està molt relacionada amb el turisme, amb potenciar la llengua, perquè té a veure en recuperar tots els noms tradicionals de plats, de menjar, de postres, etc. És a dir, des d'una utilitat purament pràctica. I la cultura en general, perquè qualsevol modalitat de viatge que es faça, siga pels motius que siguen, hi ha contactes voluntaris o forçosos entre els que venen i entre els que estan ací. I un recurs per a promoure l'interès del turista per la societat que visita és fer-li veure el patrimoni, les costums, les activitats culturals pròpies del territori com a aspectes diferencials i, per suposat, entre aquests aspectes culturals està la nostra llengua. Més concretament, el que s'anomena turisme cultural, que segons la UNESCO és un concepte eminentment ètic, el que tracta a través del turisme és d'afavorir la comprensió entre els pobles, el respecte al patrimoni cultural i natural i també les especificitats identitàries dels pobles. Des d'aquesta perspectiva, el turisme el que té que fer és afavorir la societat, afavorir el benestar de la societat receptora, que contribuïsca a preservar els recursos naturals i culturals de la mateixa. Per tant, el turisme ha de contribuir i ha de ser un instrument per al desenvolupament sostenible i el diàleg intercultural. Una volta marcat això, anem a tractar també l'idioma propi, com un recurs turístic. Com un recurs turístic que des de luego ho és. Sabeu que els recursos turístics, el que cal fer-los és transformar-los en productes turístics per a vendre'ls. No sé si és el cas exactament de l'idioma, però sí que com a recurs sí que d'alguna forma també pot ser un producte turístic perquè cada volta hi ha més interès per l'autòcton, per lo propi, per lo identitari, per part de les persones que visiten, per part dels turistes. Per tant,
L'idioma, com a recurs cultural, és un component fonamental del turisme cultural. És un potencial atractiu per a la demanda tant nacional com internacional que visita la nostra comunitat, el nostre país. El turista cultural hi ha dues categories de turista cultural. Aquell que ve així per una motivació fonamentalment cultural i aquell altre que ve per una altra motivació, d'oci, la que siga, però que esporàdicament també realitza activitats culturals. Els turistes estrangers, els que venen a Espanya, sobretot per els turistes de la primera categoria, els que venen a Espanya per una motivació purament cultural, se caracteritzen per 4 coses. Venen fonamentalment de mercats emissors madurs, d'Europa o de Nord-Amèrica. Viatgen concretament per descobrir destinacions i cultures. S'interessen per el patrimoni històric i cultural i són persones d'una edat superior a la mitjana i també d'un nivell d'estudis superior a la mitjana. El nostre país, dels 6,5 milions de turistes estrangers que es visiten, 300.000 venen específicament a consumir, diríem, turisme cultural. El perfil d'aquesta gent, concretant un poquet més, fan visites no massa llargues, solen viatjar en parella, el 56% d'ells, es desplacen en automòbil, s'hostatgen en hotels, visiten monuments, centres històrics, museus, fan degustacions també de gastronomia, molt important, i s'informen de la nostra oferta turística, sobretot a través d'internet. Per tant, conservar el patrimoni, gestionar-lo bé, tant el patrimoni històric com el cultural i entre ell també la llengua pròpia, és fonamental, és algo estratègic des del punt de vista de la política turística. Però anem a veure això com se reflexa. Quina és la projecció del valencià a través del turisme? Perquè malgrat tot això, que siga una línia estratègica, malgrat la importància que té, la major part d'aquests 6,5 milions de turistes internacionals que ens visiten anualment tornen al seu lloc sense adonar-se clarament de quina és la nostra realitat lingüística. Per què passa això? Doncs bé, alguns dels factors que expliquen aquesta situació són poca presència del valencià en el sector, el component passiu de la societat, l'actitud protectora, la major part de les vegades també, de gran part dels agents turístics que els porta a evitar als forans, als de fora, el contacte amb la llengua pròpia. Solen parlar més en anglès o fins i tot en castellà, però molt poques vegades en la llengua pròpia, ni siquiera se'ls facilita a través de fullets o d'altres mitjans el coneixement o la percepció de que així tenim una llengua pròpia. Tenint en compte aquestes circumstàncies, caldria, per suposat, canviar, modificar a poc aquesta situació, potenciant, per exemple, les actuacions que en l'àmbit turístic es duen a terme des de la Generalitat per tal d'afavorir la normalització de l'ús del valencià i, per suposar, també la seva projecció exterior. Actualment, aquest coneixement exterior de la nostra realitat lingüística és molt feble, extremadament feble. Per això, la informació i la difusió entre els turistes és fonamental per a aquest coneixement que deia abans, aquest coneixement exterior de la nostra realitat. En què observem aquesta escassa presència del valencià? O per quines raons, millor dit, per quines raons aquesta escassa presència del valencià? Doncs per una banda perquè la procedència dels clients i d'una part considerable del personal que treballa en el sector és una procedència també forània. I, en segon lloc, per la dependència de gestions globals externes vinculades a aquesta promoció i comercialització. En general, la normalització lingüística en les principals àrees de la nostra activitat turística ha sigut o ha estat molt escassa, quan pel contrari s'hauria de dedicar un interès especial al sector pel que significa per a l'activitat.
En un context en el que vivim de globalització, com l'actual, el cas de les llengües vulnerables, com és el cas també de la nostra, no ajuda el fet de que no siga coneguda fora del nostre domini territorial. Per tant, és una necessitat imperiosa el reconeixement internacional de la nostra realitat lingüística i cultural com un fet diferencial i com un fet positiu. Per què és una necessitat? Doncs perquè l'actitud dels turistes, que es visiten, l'actitud dels forasters que es visiten, si tenen coneixements previs de l'existència d'aquesta realitat, si prèviament a vindre així coneixen la nostra realitat, saben de la nostra realitat, es fa ser molt més respectuosos d'aquells altres que venen en una imatge preconcebuda que no se correspon en l'autèntica realitat nostra. També és necessari perquè aquesta actitud favorable al seu temps afavoriria l'adaptació a aquesta realitat també de grups d'hotelers, de turoperadors, de comercialitzadors de productes turístics, etc. I també perquè aquesta pròpia actitud faria que tinguessin millor acollida en el mercat exterior tots els nostres productes. Són tres raons de pes, però és que a més jo n'afegiria una quarta. Una quarta raó de pes és l'autoestima dels membres de la comunitat receptora. La nostra autoestima que resultaria molt reforçada a causa d'aquest coneixement i respecte que tenen cap al nostre fet identitari, lingüístic i cultural els que es visiten. Aplegat així, passaria ja a desenvolupar l'últim punt. L'últim punt que, com us he dit, era el d'actuacions que es podrien fer, és un ventall d'actuacions que podríem ampliar i que vosaltres també podríeu ajudar-nos a configurar-les, que afavoririen la projecció del valencià. En primer lloc, actuacions possibles per a la projecció exterior cap a fora del valencià podrien ser, per exemple, incentivar obres per a informar i ensenyar el valencià als estrangers. Podria ser també fer normal la presència del valencià en les principals fires europees de llengües, com això també la seva producció, millorar la producció discogràfica, la producció editorial, impulsar les traduccions d'obres valencianes a altres llengües, augmentar el valencià a internet, etc. I internament, de cara cap al nostre territori, cal tenir en compte també que, segons l'INE, en la comunitat valenciana resideixen 700.211 estrangers, que són molt, i ens visiten, com us he dit, 6,5 milions de persones anualment. Per tant, el que caldria és que aquestes persones, les que estan així, que ho tenim més fàcil, però les que venen també, s'assabentaren fàcilment de quina és la nostra realitat lingüística per a que sàpiguen que el país que visiten té una realitat i que la coneguen i que la puguen i que per això puguen també comptar amb materials divulgatius adequats. Més encara, resulta que tots aquests que estan així, que després tornen al seu país puntualment o que ens visiten puntualment i tornen a la seva residència habitual, són difusors indirectes en el seu lloc d'origen d'allò que han vist i han experimentat. Per tant, seria una oportunitat mal gastada no poder aprofitar que el turisme fos una via per assolir els objectius propis de la projecció exterior de la nostra llengua. Normalment ha succeït el contrari. El que ha passat ha estat que ha sigut una excusa, precisament, per a frenar moltes mesures de normalització lingüística. Ha estat un prejudici arrelat que tindríem que superar. I ho podem superar de moltes formes. Jo vaig enumerar així algunes mesures per a intentar superar aquest prejudici. Per una banda, mesures relatives a la retolació i a la publicitat en l'exterior. Els recursos de la senyalística internacional faciliten una presència adequada de la llengua pròpia, fins i tot en aquells indrets com els espais turístics o els que tenen una alta proporció de població resident al·lòctona. En els casos en què la nostra llengua hagi de compartir un espai amb altres llengües, com per exemple l'anglès, o fins i tot en el castellà, hi hauria que aplicar el principi de subsidiarietat, és a dir, que la nostra llengua hauria d'ocupar una posició prioritària respecte a les altres.
En segon lloc, també, quant als avisos de megafonia en llocs públics, en aeroports, estacions, etc., en el comerç, en l'oferta lúdica, hi hauria que incrementar la presència del valencià, que en molts casos s'està perdent, en molts d'aquests llocs. En tercer lloc, la col·laboració dels establiments turístics valencians. Com? Com podrien col·laborar els establiments turístics en aquesta projecció del valencià? Doncs podrien començar en l'assessorament i en les ajudes pertinents de les administracions. De fet, l'activitat i en la normativització. De fet, l'activitat hotelera, per exemple, sí que està subjecta ja a normes de disseny, de sanitat, d'indústria, de prevenció d'incendis, de defensa del consumidor, etc. Però mai s'ha regulat els drets ni els deures lingüístics, ni en aquesta activitat ni en altres, com per exemple en museus, en discoteques, en parcs aquàtics, etc. La preparació lingüística del personal és fonamental i caldria posar al seu abast els materials i els recursos escaients i suficients per a que així fora. En quart lloc, la implicació pressuposada de les administracions públiques en la finalitat d'incentivar i regular i donar suport bàsic, material i tècnic, aprofitant, per exemple, els moments de màxima activitat turística per a realitzar campanyes publicitàries dirigides als visitants, posant a l'abast dels visitants materials informatius de distribució gratuïta de la nostra realitat lingüística. Utilitzar també, en el cas del turisme, la xarxa Turistinfo, que compta amb més de 180 punts d'informació al territori. I moltes més mesures, com per exemple la presència del valencià, que en aquest moment ja està, hi hauria que difondre un mes, que se coneguera, que se sapiguera, perquè està en el portal turístic Comunitat Valenciana, en seccions que parla d'on vols anar, què vols fer, organitza el teu viatge, etc. O l'aplicació, per exemple, per a mòbil del geoportal, que permet que el turista situï en Google Maps tots els recursos turístics del portal i poder interactuar entre ells. He fet un repàs per a algunes actuacions que es podrien fer, que segur que són moltes més i segur que en el treball conjunt de tots nosaltres podem escorcollar quines són i podrem programar que aquestes accions vagin efectivament a ser efectives en quant a la promoció del valencià. I dic entre tots perquè el turisme, i per supost també la llengua, són qüestions transversals. El turisme afecta a diferents administracions, a diferents departaments de la pròpia administració autonòmica, té que veure molt també en els emprenedors, té que veure, per suposat, en la gent en quant a que reben al turista, a l'hospitalitat, etc. El turisme és transversal i, per suposat, la llengua és més transversal encara. Per tant, llengua i turisme, dos elements transversals que se troben, que se toquen i que un pot ajudar també, pot ser un sector clau per a la promoció del segon. Però com dia és transversal i afecta a tots i entre tots tenim que fer-ho possible, perquè tant el turisme com la llengua necessita de la governança col·laborativa entre múltiples actors, administracions públiques, universitat, gent del carrer, ciutadans, de peu, professionals, etc. Si me pregunteu si fins ara s'ha fet prou, està clar que no. Si me pregunteu si ho estem fent, estem començant a fer-ho, però sabem que ens queda molt. Parla des de l'administració turística. Però, com vos dia, això és una tasca en la que ens tenim que confabular tots per a intentar aconseguir. La nostra llengua és un element identitari, és un element important i a través de molts mitjans, com en aquest cas el turisme, també podrem afavorir-la. Però, com vos dic, és una cosa de tots i jo vos convido a tots a que entre tots ho puguem fer possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep. Alguna pregunta de part del públic? Hola, bon dia, moltes gràcies per la seva intervenció. Voldria comentar algunes coses, no sé si són preguntes o comentaris. Bé, en fi, a veure, pel que fa a l'aspecte més públic,
Ja s'ha parlat moltes vegades així en el Congrés del COI sobre la toponímia, si haurem de resoldre definitivament els doblets, si acabarem tenint el COI, no sé què és millor, però suposo que això sí que donaria molta visibilitat molt ràpida sobre la nostra realitat lingüística. A banda, la retolació. Ahí entra més el sector privat que el públic, perquè clar, les Turistinfo, com vostè bé diu, sí que ho emeten tot en valencià. M'imagino, per exemple, que quan arribes a un hotel, si tens els fullets de les normes de l'hotel en català o en valencià, també estàs donant molta visibilitat i és molt senzill fer-ho, d'acord? Després, veig que... A veure, això és tant així a València, però el més important, com ha dit vostè, és tindre una bona projecció exterior. En aquest sentit, no sé si és burxar un poc la ferida, però clar, a mi em fa la sensació que els estrangers, quan venen així, no saben que a València es parla valencià. En canvi, quan van a Catalunya sí que saben que es parla català. No sé com es podria unir un poc, perquè si saben que existeix el català, i poguérem dir que així es parla la mateixa llengua, això no sé si m'estic explicant, no sé si hauríem de posar cat-val per a que s'entenguera que és el mateix. Suposo que posar directament sempre cat m'agradaria, però no sé, fer entendre a la gent de fora que quan venen així estan parlant la mateixa llengua que en altres territoris molt famosos. I per últim volia recordar que està l'Institut Ramon Llull, que ja fa molta feina per projectar el català a l'exterior, i suposo que darrerament les Illes Balears no sé si ja s'han tornat a inserir en aquesta línia, però en comptes de fer activitats individuals de projecció podríem adherir-nos al que ja està, o sigui, convergir en el que ja s'està fent. I res, volia acabar dient que justament vaig llegir un estudi sobre el turisme fa molt poc que deia que tot allò que els turistes tenen planificat abans de vindre, o sigui, si tu has planificat vindre a la Font Roja, abans d'arribar així a València i que et diguen en Alcoi està la Font Roja, estava estudiat que la gent es gastava més diners en vindre a Alcoi, perquè ho té planificat. Suposo que si això es trasllada al que és la nostra indústria cultural també podria tindre els seus efectes. I això és tot. No he entès molt bé l'última, però estic totalment d'acord en el que dius. Al principi has fet una reflexió sobre la toponímia, per suposat, la toponímia doble dels dos noms. No sé, el que jo propose, he proposat així també, que quan se tinga que compaginar, quan tingui que aparèixer la doble, els dos noms, que tindria que tindre prioritat el nom en la nostra llengua pròpia, això per suposat. I en quant a lo de més, per suposar que és veritat, jo he anomenat unes quantes accions que se podien fer per a la projecció exterior, la de traducció d'obres del valencià a altres llengües, etc. Per suposar que ens falta molta projecció exterior del valencià, perquè efectivament quan el turista plega així tindria que tenir un coneixement de que ve a l'estat espanyol, però ve a un lloc de l'estat espanyol que té una cultura pròpia, que té una llengua pròpia. Tenim una tasca molt gran per a fer, no solament des de turisme, que també per a portar-la a les fires internacionals, per a que aparega, per a que totes les ofertes turístiques, per a que els turoperadors ho incluïsquen. És una tasca molt important, no solament de turisme, sinó de tots. Alguna pregunta més? Després. El que vull comentar-li, pot ser que ben bé tampoc no és un tema exclusivament de turisme, sinó que suposa que és transversal a distints departaments de la Generalitat i incideix en el tema de la toponímia. S'han plantejat la possibilitat d'arribar a acords en aquells organismes de l'Estat que retolen en el nostre territori, com pugui ser els que controlen els aeroports, estacions de trens, les grans carreteres que travessen aquest país i que depenen de ministeris de Madrid, que moltes voltes el que han fet és barbaritats en la rentolació eixa. Això per una banda. I en l'altra, en la qüestió que té més a veure, que m'imagino que en el turisme, suposa que a banda d'unificar pot ser que els esforços d'ajuntaments i diputacions en la promoció del turisme que té cada municipi
La toponímia oficial del territori, la toponímia major o gran està en mans de l'Acadèmia de la Llengua, però en realitat la toponímia municipal està en mans dels municipis. Hi ha ben pocs que tinguen un reglament municipal de toponímia que normalitzi aquestes coses i moltes voltes no s'ha tingut la sensibilitat en aquests anys de creixement turístic i urbanístic que ha fet que apareguen barbaritats o estrangerismes a tort i a dret, sobretot en les zones turístiques de costa i tot això, però si s'han replantejat que també s'hauria d'actuar o coordinar o marcar un marc legal als ajuntaments per impedir aquestes coses, no? Bé, les dues coses que comenta van més enllà del que és la competència de l'Agència Valenciana de Turisme, però per suposat són temes que cal abordar, seran temes de política lingüística i de normativització per part de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. El que sí que són temes que són interessants, que mira, no havien sorgit, però jo em comprometo a que a la propera reunió interdepartamental, hi ha una comissió interdepartamental creada a partir de la iniciativa de l'Agència Valenciana de Turisme, en la que els diferents departaments de la Generalitat posen en comú tot allò que té que veure, perquè de fet tots tenen que veure en turisme, la sanitat fins i tot té que veure en turisme, una gent no va a un poble si no hi ha els serveis sanitaris adequats i les carreteres no estan adequades, moltes qüestions. I el tema lingüístic, també per la presència, dic jo, de la Conselleria d'Educació i Cultura, és un tema que no ha sorgit en cap reunió, però jo crec que tindria que sorgir i a mi m'ha servit molt l'estar avui així per a la propera reunió, que és el dimarts que ve. No són molt sovint, són cada 15 mesos, però el dimarts és una reunió per a posar damunt de la taula aquest tema, perquè el considero molt interessant. Sí que és veritat que ens hem donat compte de totes aquestes barbaritats que s'han fet a nivell lingüístic i de toponímia, però potser el tema seria qüestió d'abordar-lo. Si té que ser a través de turisme, perquè turisme és el que convoca la reunió i perquè afecta també al tema turístic, perquè de fet se fan els senyals per al turista, però es posen coses que no són les que pertoquen, és un tema que sí que tindrem que abordar. Jo li agraeix que el posi així en aquest espai, perquè vaig a traslladar-lo per a que el posen damunt de la taula en aquesta reunió del dimarts. Gràcies. Una última intervenció, Brauli? I Verònica també després. Ara li passa. Volia preguntar-li sobre la formació dels guies turístics, o exactament si l'Agència Valenciana de Turisme hi té algun paper en aquesta formació o en el cas que la formació depenga d'altres instàncies, no sé, universitats o no sé de qui exactament, si pot influir d'alguna manera perquè els guies turístics tinguin en compte que existeix una altra llengua, a més del castellà, anglès, francès, que són les llengües que ofereixen normalment al País Valencià quan acompanyen la gent. És a dir, si no depèn de l'Agència Valenciana de Turisme, s'hi podria fer alguna cosa. I puntualment, si quan tradueixen el francès o l'anglès, si podrien tenir cura de reproduir els topònims en la llengua original i no en castellà. És a dir, que quan hom parla en francès o en anglès o en alemany, utilitza els topònims castellans, com si foren els topònims feten, els bàsics, i no els valencians. Gràcies. La formació no depèn de l'Agència Valenciana de Turisme, però l'Agència Valenciana de Turisme col·labora i sí que d'alguna forma pot, no dic regular, però sí que pot fer que es facin aquestes coses. El que vostè ha comentat també, que parlen de llengua, i efectivament que no se traduïsca castellanitzant els topònims, sinó que se traduïsquen els topònims tal com són. Si és Font Roja no és la Fuente Roja, no? És un exemple, per supost. Jo prenc nota també d'això. Molt bé, Verònica. Insistiré en el tema de la toponímia, que les intervencions ja han anat prou en això, però fa uns dies, ja fa unes setmanes, dins del govern valencià ha assumit el Pla Valencià del Foment i la Lectura. I dins d'aquest pla, farà 15 dies,
15 dies, 3 setmanes, el temps passa de pressa, es va celebrar el segon simposi de llibre, la lectura i les biblioteques a València. I entre una de les conclusions era estimular la lectura a través de les rutes literàries. I jo, que he pensat sobre aquest tema, no sé si intentar aportar un valor afegit al turisme cultural, que ne tenim i molt, es podria aprofitar i que hi haguera un treball conjunt entre la Conselleria de Cultura o els agents implicats afegint el turisme gastronòmic, però que aquest turisme de qualitat sempre hem estat coneguts, el turisme de sol i platja jo crec que ja ha donat tot el que havia de donar, i en el tema de reivindicar aquest turisme de cultural en base als nostres escriptors, a les tradicions, als costums, a la gastronomia, etc. No sé si crec que podria ser un valor afegit a l'hora d'aportar des de la Secretaria Autonòmica de Turisme. Simplement era una reflexió en veu alta. Sí, una de les línies que se van a fomentar és el foment de productes turístics lligats a la cultura. Rutes, per exemple, lligades a jaciments, estic dient diverses coses, jaciments arqueològics, de les torres de Guaita, que hi ha, de la ruta dels Ibers, la ruta, estem parlant també de rutes, per exemple, d'Espapes, d'Esbòrgia, estem treballant diversos productes lligats a la cultura. I quan és concretament a la literatura, parlava de la literatura, el secretari autonòmic sí que està molt empenyat en que fem alguna cosa lligat a la literatura. Fins i tot ell parlava de, no sé, són idees, no? Premis lligats a lo que és la literatura de viatges, al turisme, també a la nostra literatura pròpia, però també a nous creadors que hi hagin que escriguen sobre qualsevol cosa que tingui a veure en rutes, en turisme, etc. Són productes que estem elaborant, que espero que al cap de l'any se'n presenten alguns d'estos, alguns dels que hem comentat, i que se'n vagin ideant encara de cara al futur alguns altres nous lligats a la nostra cultura, a la nostra idiosincràsia i també a la literatura, com no. Molt bé, hem acabat ja el temps de les intervencions. En nom de la comissió organitzadora agraïm la presència de Josep avui entre nosaltres i de tots els ponents. I bé, finalitza ara tenim el dinar a la fila on vam estar ahir, de Mudèjars, tenim ara dinar. Ens han preparat un arròs al forn que m'han dit que estarà bé, us anime a quedar-vos. Si algú teniu previsió d'anar-vos-en, espereu-vos al dinar, que estarà molt bé. I molt important és, el dilluns vos passarem l'enquesta. L'enquesta, diguem, de satisfacció, la vostra opinió sobre la jornada. És molt important per a nosaltres, per a la comissió, les vostres opinions. I vos animem, això, la passaran per correu electrònic, que opineu, que es doneu idees i que, diguem, les vostres opinions tindreu-les en compte per a preparar la jornada l'any que ve. Per acabar en nom de la comissió, diguem-ne, és agrair la vostra assistència durant aquests 2 dies i us emplacem a l'hora de l'any que ve. Moltes gràcies.